El mes de febrer de l'any passat, aviat farà un any, ho explicava la presidenta, vaig rebre a la conselleria d'Incat que em volien explicar diverses coses i una d'elles era aquesta lluita que fa anys que perseguia d'Incat en favor de les persones amb discapacitat intel·lectual a l'hora de garantir un dret fonamental com és el dret a vot. Molt dirigida a totes aquestes ajudes. Quan vam anar a veure'ls com a d'Incat per presentar-nos, era la primera cosa que li vam demanar i aquí tenim la resposta. Això diu molt d'una persona quan li presenten un problema i va entendre que això no era una qüestió de deixar-la passar perquè era un dret. Avui, malauradament, massa vegades, de forma automàtica, sense prestar-hi prou atenció, les persones que viuen un procés d'incapacitació, sense que es presti especial atenció en aquesta qüestió, veuen com se'ls limita un dret fonamental com és el dret a vot. Considerem que la demanda de d'Incat era una demanda més que justificada, una demanda que mereixia la nostra atenció i el nostre compromís va ser treballar perquè poguéssim superar aquesta qüestió. Avui hem vist aquí persones que treballen, persones que superen cada dia i també hem vist persones que tenen clar que volen votar, la importància que té per a ells el fet de poder votar. Un dret que no es pot plantejar. Les persones tenen dret a escollir qui els governa i qui decideix per ells. El nostre objectiu és posar l'atenció en les capacitats de les persones i no en les discapacitats, en les capacitats per poder ser ciutadans de ple dret, ciutadans lliures, ciutadans de primera. No podem distingir ciutadans de primera i ciutadans de segona i per això aquesta modificació del Codi Civil el que ha de permetre és que els jutges, els fiscals, els metges que fan informes, els advocats tinguin un criteri clar a l'hora de decidir si en relació al dret de vot hi ha algun impediment o no. Nosaltres volem centrar l'atenció en les capacitats de les persones i per això no volem que hi hagi ciutadans de primera i ciutadans de segona a l'hora de poder exercir en plenitud els seus drets civils.